Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí el programa d'esports Targeta Taronja. Un Targeta Taronja que serà especial bàsquet. Un Targeta Taronja on explicarem que el Baxi Manresa s'ha classificat per poder jugar la Copa del Rei. I s'ha classificat no a Bilbao, que és on jugava, i ha perdut de forma contundent, 74-54, sinó aquí, al Buesa Arena, a Vitoria, on el Baskonia ha perdut davant del Real Madrid, i això ha permès que el Baxi Manresa es classifiqui per poder jugar la propera Copa del Rei. En parlem de tot això, i de la base, i de la cantera del Baxi Manresa. Tot això en aquest programa que ara comença. Benvingudes, benvinguts. Arrenquem. El Baxi Manresa s'ha classificat per poder jugar la propera edició de la Copa del Rei. Serà la vuitena vegada que el Baxi Manresa arriba a una fase final de la Copa del Rei. Se celebrarà a Màlaga del 14 al 18 de febrer. El Baxi Manresa necessitava, primer de tot, una victòria davant del Bilbao. Una victòria que no arribava, ha perdut, a més de pallissa, 74-54, en el, probablement, el pitjor partit del Baxi Manresa. Però després, en cas de derrota, com va passar davant del Bilbao, el que necessitava el Baxi Manresa era una victòria del Real Madrid en aquest escenari on estem, al Buesa Arena de Vitoria. I el Real Madrid ha dominat el partit des de principi fins al final. Per tant, la victòria contundent del Real Madrid davant del Baskonia fa que el Baskonia quedi fora de la Copa i que sigui el Baxi Manresa qui es classifica per aquesta competició del CAO que se celebrarà al febrer a Màlaga. A més, serà una Copa que es coneixeran els rivals per sorteig. El que està clar és que el Manresa no serà cap de sèrie perquè s'ha classificat l'últim per poder entrar en aquesta competició. Se li havia posat el cap de setmana complicat perquè el Tenerife va aconseguir la victòria davant de la Penya. El Manresa ha perdut en el pitjor partit davant del Bilbao, però afortunadament el Madrid ha fet la seva feina i qui entra és el Manresa i no el Baskonia. Anem a Bilbao. El partit era important. Una munió d'espectadors de Manresa, més d'un centenar de persones, s'han desplaçat des de Manresa fins a Bilbao per veure un partit que ha estat el pitjor del Baxi Manresa. Pedro Martínez reconeixia que no sabia què havia passat per fer tan mal joc. No lo sé, no lo sé. Igual es que son mejores, ¿no? También, claro, que también a veces nos creemos cosas que no son, ¿no? Igual es que han jugado mejor porque son mejores y hoy lo han demostrado. Otros días no lo sé si lo volverán a hacer o si lo demostrarán o si nos lo demostrarán a nosotros. O sea, no hay que echarle, no hay que escurrir el bulto, hay que felicitar al rival, que ha sido muchísimo mejor que nosotros. Mentre que Pierre Oriola estava decebut però esperançat de poder anar a la Copa. Sí, ha estat un cop, però bueno, la Lliga segueix. Evidentment, la il·lusió, com t'he dit, i és jugar a la Copa, fa molta il·lusió. A sobre, veient com respon l'afició, no? Ha vingut molta afició, gran part de manresans han vingut a animar-nos, s'han fet hores de cotxe, hores d'autobús, agrair-los-hi també, i seria xulo veure doncs, molta més afició a Màlaga, veure'ns a nosaltres també allà jugant a la Copa del Rei, però bueno, la temporada, tot just acabem d'arribar a la meitat de temporada, queda molt de temporada i escolta'm, hem d'aixecar-nos i ja pel següent partit, que també serà dur a casa contra Baskonia. A Màlaga també s'hi va classificar l'equip infantil, el de la minicopa del Baxi Manresa, que jugarà aquesta competició, la minicopa, després d'un torneig a Tarragona que va ser molt interessant per als homes del Baxi Manresa, per la cantera del bàsquet Manresa. I és que la cantera del bàsquet Manresa està treballant i de valent per intentar aconseguir els millors jugadors possibles. S'està fent una bona inversió. Entre altres coses, un piset i una educació integral per molts dels jugadors que tenen opcions d'arribar al primer equip del Baxi Manresa. Veiem aquesta entrevista i aquest reportatge. Bé, històricament el club doncs, sempre ha tingut pis de becats, no? Amb diferents dibuixos. Anteriorment hi havia hagut tutors que controlaven aquests nens que eren preparadors físics de la base o entrenadors de la base. Llavors, ho volíem ordenar una mica, sorgeix l'oportunitat doncs, a l'època Covid doncs, de poder incorporar la Imma i a la vegada doncs, també doncs, de poder assolir, bueno, de poder doncs, afegir una mica la flota de pisos que tenim pel primer equip, doncs, aquests pisos del centre de Manresa,
que són antics despatxos, que tenen la gràcia de que cada habitació doncs, és àmplia i pot, un pot tenir el seu espai propi dins d'un pis doncs, que comparteixen tot el demés. No? Llavors, bueno, ens va semblar que era una necessitat, que era una inversió molt positiva i que l'havíem de fer. Què és el pis? Pues és un projecte singular on treballem amb nens esportistes que venen de diferents parts del món i bueno, pues ells estan aquí pel bàsquet, estan al club pel bàsquet Manresa bueno, i aquí al pis el que fem és ajudar-los a créixer. No? És un projecte integral entre club, escola i el pis i els ajudem pues, això, amb aquest trajecte. A veure, explica'm, són jugadors molt joves, sí. Em dius que un total de 10 jugadors. Sí, ara tenim 10, sí. Mm-hmm. Sí, sí. Que esteu vivint aquí al passeig. Són jugadors que tenen, m'imagino jo, doncs, o ànsies o interès de ser jugadors professionals. És el seu somni. Mm-hmm. Ells somien amb arribar a l'elit, mm-hmm. no? I per això s'esforcen moltíssim, no? Moltíssim, però tan important és aquest plan A que ells tenen, que és el seu plan A, com el plan B, que és la seva formació com persones, no? Els estudis i tot això. I com viviu? Cadascú té la seva habitació? Sí, sí, Com és un dia a dia al pis? Bueno, pues, aquí tenim dos pisos, un mateix replà, i en un viuen els grans i en l'altre estan els petits. Els petits estan en mi. I els grans, bueno, quan parlem de grans és 16-17 anys, eh? I els petits doncs, entre 13-14-15 anys, no? Però tot el que és esmorzar, dinar, sopar, les coses que es fan a casa de la mama, doncs es fan al pis meu, el que estem els petits i jo, no? I els grans, doncs, bueno, també tenen una mica de la seva autonomia, perquè al final estan en els seus últims anys de formació i estan aprenent pues, per quan marxin, no? Pues que ser per, bueno, persones que estan totalment formades, no només amb el bàsquet, no? Ni que, si tenen que marxar fora o el que sigui, pues, sàpiguen manegar-se, no? Com va començar això? Existeix en alguna altra banda? Va ser un... Que jo sàpiga, no. Tal qual ho fem aquí, no. Es fan altres coses que possiblement estan també superbé, però tal qual ho fem aquí, no. Aquí cuidem els nens d'una manera molt integral, sobretot amb el tema de l'alimentació, amb el tema, ja et dic, dels estudis, estem molt pendents d'ells. Tenen una habitació per ells sols i volem això. I, a més, tot això envoltat de lo més familiar possible. Això és casa seva, no? Això és casa seva. Ah. Això és casa seva per lo bo i per lo no tan bo, vull dir, Al final, moments d'alegria, moments de conflicte, moments de... N'hi ha més d'alegria. Si estàs una estona més amb nosaltres, veuràs no, com que s'ho passen d'allò més bé. A més, tenen una sintonia molt, molt maca. M'agradaria que m'expliquessis una mica aquest origen, de dir com se't va acudir, com... Sí que els teus fills juguen a bàsquet, sí, no? Sí, jo sóc una persona de bàsquet. Uh-huh. El meu sogre era un home... Un famoso, Llavors, la cistella pròpia porta de l'Alocena. Jo havia sigut... Sí, i tant. Jo havia sigut jugadora de bàsquet, és el meu esport. Uh-huh. He seguit el meu home per molts camps, també. El meu sogre, el meu home, els meus fills. I, bueno, arribava el moment en què un dels meus fills venia cap aquí. Pues bueno, vam tirar endavant aquest projecte singular, pues veure si era possible portar algo diferent a lo que ja hi havia i que tingués aquest caràcter familiar i treballar molt amb equip, no? Tu em comentaves que tu vius a Tremp o vivies a Tremp fins que has començat aquest projecte fa 3 temporades i que clar, els teus fills començaven a jugar aquí amb el bàsquet, Manresa, i ja jugaven, però nosaltres veníem. Anàvem i veníem. Pràcticament cada dia i al cap de setmana. O sigui, 150 quilòmetres, amb dos ports de muntanya, i era un sacrifici gran. Llavors, bueno, pues el club volia portar el Bruno cap aquí, pues, sense aquest esforç que ja havia fet com 3 anys, i tenir-lo aquí, pues, com becat, com a la resta de nens que hi ha aquí, no?
I va ser una mica, m'imagino, quan també se't devia obrir la idea clar, de dir llavors això. No hi havia la figura del tutor, perquè el que havia abans va marxar i bueno, reunia una mica el que jo soc personal i professionalment, o sigui, era com un encaix a mida, no? Tu ets psicopedagoga... Naturòpata, de professió, especialista en nutrició esportiva, psicoterapeuta, vull dir que... Et venia una mica com el dit, no? Clar, clar, i a més, mama de família numerosa, vull dir que sabia manegar, doncs això, una família gran, pressupostos d'una família gran, amb el que és, doncs, tot el que és dinar i... Suposo que el club et proposa d'acord, deuen veure coses bones, però també una mica l'expectativa de veure si realment és un projecte que tira endavant o no. Sí. Tercera temporada. Sí. Bueno, bé, sembla, no? Sí, jo crec que ja és un projecte bastant consolidat. Ens ho passem bé, tots treballant amb equip. Tant, ja et dic, tant la via de l'escola com amb el club, estem tots molt, molt pendents d'això. El pis ja té com mirada cap aquí, no? Al principi era com, anem a veure com funciona, no? Però ja té mirades, no? I això és bonic per ells, no? Com és el dia a dia? Pues, és molt intens, és superintens, perquè comença... A les 7 del matí ja estan arribant, ells per en taula, esmorzen... Sí, ells han dormit aquí, no? Han dormit aquí, es lleven a les 7 clar, del matí... Clar, ells cadascú a la seva habitació, es lleven, venen a esmorzar els que estan a l'altra banda, i els que estan aquí, per en taula, no esmorzen cereals, magdalenes o bolleria, no? Van esmorzar d'esportista. Esmorzar d'esportista, sentats a taula, forquilla i ganivet... i bueno, pues fan les seves habitacions, ells marxen amb quasi ben bé tot fet. Perquè a vegades... Pis net, endreçat i polit, no? Clar, sí. Vale? Llavors van a l'escola, arriben a 2:45, pues lo mateix, no? Paren taula, dinen i se'n van directament als que tenen els entrenaments. Llavors, tot això ho tenen que compaginar amb els estudis, que molts d'ells ja estan... segon de batxillerat, quart de l'ESO, tercer de l'ESO, vull dir que cadascú, llavors, bueno, arriben, sopen i sempre hi ha temps d'esbarjo. Com veus aquí al voltant, doncs tenen jocs, després està tot el tema de la tecnologia, mòbils, que tenim que manegar, però bueno. I això més o menys és el dia, i quan arriba el cap de setmana, doncs pues intentem fent coses, vull dir, és que al final... Ah, però el cap de setmana ho han jugat, també, clar, no? Clar, però no té quan, partita... no juguen, quan no juguen i tenen els deures fets, què fem? Els tenim aquí tancats i no fem res més? Doncs pues no, Nos anem al gimnàs, juguem a pàdel, anem a la piscina, o anem a caminar... O... M'estàs dient que treballes 24/7, literal? Jo tinc... Sí, sí, és que com separes això? Com... Si no fas aquest acte d'entrega, com fas un projecte com aquest? És interessant, perquè realment és un projecte que el deu sentir també molt teu, no? Sí, però a mi m'agrada viure les coses amb llibertat. Vull dir, i penso que lo bonic és que si jo no estic, pues el que vingui el pugui continuar, no? Em generen curiositat algunes coses. Clar, estàs amb 10 adolescents, homes, segur que hi ha moments que s'han de gestionar, doncs això, probablement conflictes. Segur que les alegries són més fàcils de gestionar. Sí, no tots són flors i violes. Els conflictes, no? La gestió d'aquest conflicte també deu ser una part important de l'aprenentatge, no? De l'aprenentatge d'ells? Sí, clar. I del meu. Ah, correcte. I del meu també. Ells me n'ensenyen, no sé si més que jo els ensenyo a ells, no? Pues a tindre més paciència, a tolerar segons quines coses, no? A fer introspecció i... A més, venen de cultures diferents, no? Clar, clar. Ara ens ha arribat a l'Usman, pues això, nen de 14 anys, nen molt gran, però venia directament de Mali, amb totes les costums d'allà, no?
I clar, tens que fer l'encaix, perquè nosaltres ja anàvem, no? Ja és com un autobús que tots tenen la seva plaça i tots anem, no? I de sobte ve un nen nou i tots tenim que fer espai, no? Clar, m'imagino també que el fet d'aquesta unió o aquest objectiu comú que és el bàsquet, uh-huh. Això també deu ajudar, no? Bueno, en el fons forma part del projecte. Bueno, no? És que aquí tota l'estona es parla de bàsquet. Tota l'estona. Tota l'estona s'estan veient partits. Però fixa't si és curiós que els caps de setmana intentem anar a veure els partits de tots, uh-huh. Com aniries a veure el partit del teu germà o del... No? Per estar allà i fer caliu al teu company, no? Perquè és amb qui vius i és la teva família ara, no? I les relacions, ja més enllà d'aquí, que em comentaves, doncs, que hi ha unes normes que són molt bàsiques, que m'imagino que són les normes d'higiene, les normes de mantenir els espais de privacitat, no? D'amabilitat, de tenir cura de l'altre, de si l'altre té un mal dia, està pendent de què passa, de què és més important, mirar un als ulls que està mirant el mòbil. Vull dir, els mòbils a taula, vamos, o sigui, el mòbil i la mesa pesa, vull dir. Sí. Clar, tu a més estàs tenint contacte doncs, tant amb l'escola, l'OMSI de Prat, sí. Bàsicament és el principal, Joviat, també FEDAC. L'OMSI de Prat ja sabem que està fent aquest... Jo estic superagraïda a tot el que m'envolta, m'entens? O sigui, no només els profes que ajuden tot el que poden, des de la tutora de l'Edwin i l'Agi, la Gemma, la tutora dels petits, l'Anna, vull dir, són maquíssims. Fins la Eva, la caixera del súper, que si envio els nens perquè falta alguna cosa, pues, vull dir, al final tots estan pendents, la veïna, tots ajuden i tots estan pues, molt volcats. La comunitat, no? És clar, i jo estic molt agraïda per tot això, perquè et fan la història molt més fàcil, no? Sí. I amb les famílies, clar, tu, pel que veig, et converteixes una mica amb la mama, no? És a dir, si tens la relació amb els mestres, tens la relació amb els entrenadors, tens la relació amb els amics dels seus fills. Aquest deu ser un aspecte molt important a treballar. Clar, i tant, no? Perquè ells fan aquest acte de generositat, no? Les famílies, no? De dir, et deixo el que més estimo, t'ho deixo a tu. I clar, tenen que deixar-lo amb tot. Vull dir, els hi agradi o no els hi agradi. Perquè ja et dic que cadascú és fill del seu papa i la seva mama. I si tenim que estar amb diferents models de criança, doncs com ho fas? Llavors tenen que confiar en el nostre model de... Encara que a vegades no sigui el que farien ells, però ho tenen que fer. Jo sempre, abans que vingui un nen, parlo molt amb ells d'això. Fem un treball previ amb ells, no? O sigui, de connexió. Tenim que connectar. Em deixes el teu fill i es posa malalt i jo el cuido, però al final sóc una extensió de lo que faria la seva mama, no? I tot això és difícil al principi fins que tots ens acostumem, no? Fins que l'Agus, per exemple, que acaba d'arribar, doncs és un nen que té els seus papes a 14.000 quilòmetres. Uh-huh. Això no és fàcil, ni pels papes ni per ell. Llavors, bueno, doncs tens que fer aquest caliu, si no és impossible. Per ser bon esportista, cal ser bona persona. Totalment. A més, és que el bàsquet, i quan estàs a pista, ho cantes tot. Lo que ets bo i lo que no. Ho cantes tot. Llavors, clar que has de ser una bona persona. Per tant, per ser un bon jugador de bàsquet cal una educació molt integral, no? Molt integral. Com tot, eh? Vull dir, però molt integral. Som un tot. I amb ells hem de treballar així, no? És un tot. No només són esportistes. Totalment. Al final, nosaltres hem de pensar en que són nens, que hem de fer, doncs, hem d'intentar oferir un producte molt integral, on el rendiment esportiu, doncs, és el que els hi permet tenir l'oportunitat de venir cap aquí, però nosaltres els hem d'intentar fer créixer amb el que la seva edat indica, no? I estem parlant, doncs, de que hem de tenir, doncs, uns recursos a nivell de dia a dia, doncs, importants,
crec que ara ho tenim. Hem de tenir doncs, la possibilitat d'oferir-los diferents tipus d'educació doncs, amb diferents centres d'aquí Manresa. Ho tenim. I llavors doncs, tot el més doncs, que puguin anar enfocat a que aquests nens estiguin preparats per entrenar el màxim d'hores possibles amb els recursos que nosaltres tenim no?, dins de l'estructura. Són molt joves, tenen molta pressió. Molta. Com es viu aquesta pressió? Això m'agrada que m'ho preguntis, eh? Perquè un dels treballs més importants és portar-los a la Terra. Ells estan en el seu globus i és portar-los a Terra. Nens, aquí veniu a treballar. I aquí no està res fet. Vull dir, ni el Lagi, que m'entens? No, perquè t'han de respectar tantes coses. Vull dir, estar en el moment just, en el puesto just, vull dir, les lesions, tot t'ha d'acompanyar, no?, per aquesta fortuna, no?, d'arribar allà on vols arribar, que és el més difícil. És el més difícil, però és el seu somni. I nosaltres els acompanyem, eh? Vull dir, el somni hi és, però amb els peus a terra. No? I això és el més difícil, a menys. El més difícil, no? Clar, ara, per exemple, doncs, també una mica aquest reportatge l'estem fent perquè l'Aggi debuta a la Lliga CB, de fet, ja va debutar, però no només va debutar, sinó que anota els seus dos primers punts, per tant, li fem... Sí. Periodistes ja li comencem a fer reportatges especials, visió especial, surt a tota la premsa. Com es viu això en el pis? La teva mirada és aquesta de protecció, de celebració, genera enveges o alegries? És que lo vivim amb total normalitat. Saps? El dia que passa això, tots estem pendents de quan ell està convocat, que surti, que jugui, estem allà, ell sap on estem, si es juga a casa, vull dir, que estem allà animant. Lo us vivim. Busca des de la pista, amb la mirada? Penso que està amb lo seu, però ell sap que nosaltres estem. Llavors està amb lo seu, i l'hem de deixar que estigui amb lo seu, no? Nosaltres estem allà, i estem aquí, i l'estem esperant per dinar, i, tio, pues estàs metido, vaya, Ho van celebrant, imagina, no? Ho celebren, però després... Tot és normal. Al final, tot és normal. Perquè ha de ser normal a casa. Per què creus que val la pena aquest projecte? Bueno, estem aquí, és el que toca fer, ho treballem amb molta il·lusió i molta cura, i fins on arribi, saps? Fins on arribi. Llavors, jo crec que és important, perquè n'hi ha 10 nens que es tenen que cuidar. És que és més senzill. I jo crec que l'èxit d'aquest projecte és aquesta senzillesa, que també és una mica la idiosincràsia del Baxi, no? del Manresa. Vull dir, no? Un club petit, amb el que té, pues fem el que podem i al final pues intentem ser creatius, no? Segurament si es parla d'un club familiar també és perquè passen coses com aquestes. Claro, eh? Claro. I això és el que no podem perdre, no? Vull dir, n'hi ha altres clubs que tenen doncs això, coses molt grans, molt xules, però això també és molt xulo. Això és petit, fem el que fem amb molt de carinyo i és molt xulo. Al final això és una competència i encara que nosaltres vulguem estar en el bàsquet de formació, el que estem intentant és crear una sèrie de jugadors que ens puguin valdre per un primer equip. I si no és pel nostre primer equip, pel seu màxim nivell que ens doni cadascú d'aquests jugadors. Però, clar, això genera, en certs moments, tensions, enveges, que poden derivar no, de l'evolució de molts d'ells. És un treball impecable el que es fa a la casa, perquè crec que a nivell social es generen unes amistats i es generen unes sinergies entre ells que no deriven en enveges, sinó que s'ajuden. I crec que aquest sentiment, que a més jo crec que després el traspassen dintre de la pista, es genera i es crea a la casa i dintre del vestuari. I molta part de culpa la tenen els propis nanos, perquè crec que tenen una manera de ser especial també, la Imma i l'equip en general. L'èxit d'aquest projecte, és a dir, el gran objectiu d'aquest projecte serà que aquests joves amb els que estàs convivint ara arribin a ser uns molts bons jugadors de bàsquet o arribin a sortir-se'n amb la seva vida? Tot.
O sigui, tot si no plegat, arriben al bàsquet, em refereixo, eh? Sí. Tot plegat, perquè en aquest equip, si tu parles pues, amb el Xevi, et dirà que el més important és que hi arribin, no? Si parles amb la directora dels col·les o els directors, et diran que els encantaria pues, que surtin amb les millors notes i les millors qualificacions, i per ells serà un orgull que amb tot l'esforç que fan, i per mi el més important és que siguin molt bones persones i que al final, si poden ensortir-se amb el que ells volen, perfecte, però si no, que tinguin totes les eines amb tota l'experiència que és tan maca per tindre èxit amb altres coses de la vida, no? I m'imagino que siguin feliços. Home, això per suposat. Ja per acabar, clar, aquí sí que vius amb el teu marit, vius amb els teus fills, és a dir, la família us hi heu abocat, no? M'imagino que això també deu ser important, que la família Lozen ha decidit fer aquest pas, no? Sí. Probablement perquè teniu fills en aquesta edat i amb aquesta necessitat, no? Clar. I també perquè quan et proposen alguna cosa així, dius, és que si no ho faig, me n'empenediré. És que aquesta experiència la vull viure, no? I el teu home com la viu? Fins ara era entrenador del Vilatorrada. No. A més, ell era el que més estava ficat dintre de tot el món del bàsquet. Pues clar, ara aquí, jo soy la mama. M'entens? Aquí manego jo. Llavors, bueno, ell és un tio molt, molt, molt generós i ja et dic, tindre una família numerosa. I els teus fills compartir-te d'aquesta manera? Ells tenen el seu espai amb mi. Jo, això és algo que intento guardar, saps? Amb molta cura. Sí que tenen moments, però jo penso que això també és molt bo per ells. Aquesta experiència que ells tenen amb tots, bueno, pues, aquells moments més complicats, que ells els agradaria pues, que estiguéssim sols, o que a vegades és difícil posar aquesta línia, perquè, clar, tu tens un nen que està molt lluny de casa seva i te'n vas, et poso l'últim exemple, al festival de burgers, i què fas? Tu deixes aquí, tu te'n vas amb els teus fills però els deixes? Ui, a mi, saps què passa? Que a mi m'agradaria que amb el meu fill, si fos el cas al contrari, se l'emportessin. Llavors, pues me l'emporto. O ara arriba a Nadal i aniré a casa, anirem a tren. I què faig? Me'n deixo a l'Usman aquí, que la seva mama està a 6.000 quilòmetres? Pues me l'emportaré. Vull dir, al final, o et fiques o no et fiques. I si et fiques, les conseqüències, tens que viure plenament, perquè és per viure'l plenament, no? Parlàvem d'aquells fossin feliços. Et dic una cosa, em fa la sensació que tu també ho estàs sent amb aquest projecte. Molt. Repeteixo, em dona molt més quasi del que jo els hi dono a ells. I això no s'atura. La setmana que ve tornarem amb molt més esport en aquest programa. Targeta taronja serà fins aleshores. Petons, abraçades i a les penes, punyalades!